La plaça Farners de Santa Coloma de Farners s'ha omplert de música una nit més amb els concerts del cicle d'estiu Nits a la Fresca. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Nova nit de concerts aquest dimecres a Santa Coloma de Farners dins del cicle musical Nits a la Fresca. Aquesta setmana ha estat el torn d'Albert Martínez i Mestre Colomer. Albert Martínez és actor i cantant i protagonista de musicals com Gris o Cop de Rock. També ha format part de diverses formacions musicals com Los Hermanos de Rocco i Quatre Barres. Per la seva banda, Enric Colomer és un compositor, arranjador, pianista i productor musical llicenciat en música moderna i jazz. Ha treballat amb artistes com Antonio Labordeta, Guillermina Mota, Marina Rossell o Joan Isaac. Els assistents a aquesta nit musical han pogut gaudir de l'espectacle de Martínez acompanyat al piano pel Mestre Colomer. El duet ha interpretat les balades més conegudes de tots els temps de manera íntima i propera. Han deleitat els espectadors amb cançons de Bon Jovi, Police, els Beatles, Queen o Rolling Stones i també temes més propers d'Antonio Flores, Gossos i Sopa de Cabra. I d'allà va sortir una cançó que 52 anys més tard és prou coneguda per la gent que estima la música. Això es diu Let It Be i és dels Beatles. When I find myself in time to travel, Mother Mary comes to me, speaking the words of wisdom, let it be. La propera actuació del cicle musical serà el dimecres dia 16 amb el doble concert de MMM Grup de Jazz i Ferran i Norico. La meva terra és el mar ben fort d'una. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.